Bon dia, estimats amics de Valenciana Televisió. Una alegria immensa la que nos donà ahir el València Club de Futbol. 5-0, ni més ni manco. Una maneta li varen fer al Màlaga. Un partit francament complet. El València es començà jugant bé, però el Màlaga li va jugar també de tu a tu i si no arriba a ser per bones intervencions, boníssimes intervencions, que va tindre el porter Neto, podríem haver tingut algun disgust i el Màlaga podia haver marcat gol i haver empatat un partit que ja se li ficà cara amunt al València en acabant d'un gol de cap de Santi Mina que estigué molt acertat. A partir de la segona part, el València encarrilà un partit molt interessant en el que Sasa va destacar perquè va fer un hat-trick. Un hat-trick és ficar 3 gols en un mateix partit. Este hat-trick de Sasa lleva una miqueta el tel de que Sasa no era resolutiu i ara pareix ser que s'estan destapant els pots de les essències dels davanters valencians. Rodrigo va eixir en la segona part i va ficar un gol també. Tenia ànsies de gol. Se nota que els davanters valencians estaven motivats, volien tots lluir-se, volien ficar gols tots i efectivament així va ser i un gol de Santi Mina, un gol de Rodrigo i 3 de Sasa nos catapultaren al 5-0, una alegria immensa per a tots els valencianistes front a un Màlaga que va resistir un poquet la primera part, però que en la segona part ja no pogué fer res front al València, un València esplèndid que sabé jugar molt bé creant transicions i oportunitats de gols i que això sí les va materialitzar. Un València que si segueix per este camí, estimats amics, torne a il·lusionar-me en que podríem ser campions de Lliga. M'havia desil·lusionat un poquet al veure estos primers partits, estos primeres 4 jornades de Lliga en les que el València donava sensació de ser un equip sòlid però no tenia gol, però en el partit d'ahir dimarts 19 de setembre, el València ha destapat lo que pareixia que estava negat. Ha destapat i se pot de les essències que fa que ara els davanters del València tinguen resolució. Molt bona l'acció de Marcelino. Tenim que seguir insistint en que Marcelino està fent un treball excepcional. Ha canviat per complet la concepció d'equip i de xoc del València, dona disciplina, dona seguretat i dona ganes de jugar a futbol a tots els jugadors. Això se nota. Enhorabona al València Club de Futbol i que seguisquen les alegries i estarem així per a compartir-ho amb tots vosaltres en Valenciana Televisió.